discriminació i el discurs d'odi contra les persones LGTBI i els crims d'odi motivats per la LGTB-fòbia estan creixent a tota la Unió Europea. Siendo los partidos de extrema derecha que hay en la mayoría de países su máximo exponente y también los gobiernos de Hungría y Polonia. En este sentido es urgente avanzar en la creación de un marco legislativo estatal que garantice los derechos de las personas LGTBI. Desde la proximidad en la defensa de los derechos humanos y de la igualdad en el fomento del respeto a la diversidad afectiva y sexual. Con el objetivo de asumir una sociedad lliure y igualitaria, plenamente inclusiva amb las personas LGTBI. Una societat orgullosa on abracem la diferència i ens celebrem. Per una Viladecans amb orgull. Estem en un moment de necessitat de fer realitat els drets de moltes persones que al llarg del temps no els han tingut. Cada vegada més la societat estem treballant perquè sigui més tolerant, estem treballant també perquè s'assumeixi, perquè s'entengui la diversitat, que és la clau de la nostra societat, i per tant Viladecans amb això ha de ser un exemple. Tenim molt clar que nosaltres hem d'estar al front de reivindicar totes les necessitats dels col·lectius que per qüestió de diferència tenen dificultats per assolir els seus drets. ¿Quién eres? Soy elige quién soy. Elige del demoni! Una de les parts més importants que treballem és la sensibilització amb la població, amb campanyes de difusió de valors, de valors de llibertat i de tolerància, amb campanyes, amb accions a escoles, amb formacions, amb xerrades. I una altra part molt important de la nostra tasca és la defensa dels drets de les persones LGTBI, de les seves famílies, i acompanyar-los i ajudar-los en aquest procés vital que viuen i que pot ser complex i que poden necessitar ajuda per donar-los tota la informació i assessorament que sigui possible. El SAI centralitza els serveis d'orientació, d'ajuda a les persones i les famílies LGTBI. Els ajudem, els acompanyem en entorns educatius, en processos administratius, amb tota la informació que puguem posar al seu abast perquè totes les decisions que prenguin siguin informades i conscients. Pues al principi ha quedat molta visibilitat a aquests temes i sobretot xarles. Xarles i que la gent entenda que hi ha diversitat de gènere i que hi ha moltes formes d'amar i moltes formes d'expressar-se. Que se vea que són persones com tu, com jo, i que tenen que tenir els mateixos drets que tinc jo. Igual que todo el mundo. Lo primero es aceptarlo tú como familia, o sea, que es lo que más le va a ayudar a una persona trans, que lo aceptes como familia. Y yo lo que siempre he dicho con mi hija, si yo la veo más feliz, yo soy más feliz. Haz lo que tú quieras, como quieras y donde quieras. Vale. Me acuerdo cuando comenzaste primaria.